Però bé, segur que hi ha gent que s'ha vingut a interessar per aquestes que s'imprimeixen, Ferran, en tres dimensions. Doncs sí, hi ha gent que prefereix les roses tradicionals i altres que prefereixen roses, diguem-ne, més tecnològiques, com aquestes que s'estan fabricant amb impressores 3D. O aquestes dues que tinc a les meves mans, en aquest cas, estan fetes d'un plàstic biodegradable. Una és de color taronja, l'altra és de color gris. I dues roses que per fer-se triga al voltant d'entre 20 i 30 minuts. Però qui ens en pot donar més detalls de tot plegat és en Tomàs Díez, que ell és el director de FabLab Barcelona. Gràcies per atendre'ns. Hola, què tal? Buenas tardes. Costa molt de fabricar una rosa amb 3D? No, es mucho, mucho más fácil de lo que pensamos, ¿eh? De hecho, hemos hecho un diseño que está disponible para que cualquier persona se lo descargue y se lo fabrique con algún amigo que tenga una impresora, ¿no? Es tener el diseño en el ordenador y como hacemos con un documento de papel, control P, hacemos básicamente lo mismo, pero en lugar de ser una imagen plana, es una imagen que tiene un eje adicional que es el eje Z, ¿no? I per tant, no fem servir paper en aquestes impressores, però el que sí que fem servir són materials, en aquest cas plàstic biodegradable, no? Sí, en este caso estamos extruyendo plástico que es llamado PLA, que es derivado del maíz. Por lo tanto, es biodegradable y es totalmente sostenible, ¿no? Y yo leía hoy, por ejemplo, que más del 80% de las rosas que se regalan hoy son importadas en San Jordi. Y en este caso, el 100% de las rosas son de acá. Y además, en este caso, hecho también con máquinas locales, en este caso la RepRap Barcelona, es una máquina hecha en Barcelona, la rosa fabricada en Barcelona y además biodegradable. ¿Costa molt? Si yo em volgués comprar una rosa d'aquestes, ¿cuánto em costaría? Ahora las estamos regalando, pero te cuesta menos de 5 euros, se cuesta 2 o 3 euros en términos del tiempo de máquina y la cantidad de material que estás utilizando. A més, em sembla que d'aquí poc fareu una fira important relacionada amb el sector de les noves tecnologies. Exactamente, hacemos el Fab Festival el 5 y 6 de julio en Montjuïc, en la fira de Montjuïc, y esperamos contar con toda Barcelona allí para celebrar la nueva revolución de la fabricación digital. Tomàs, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosotros. Gràcies. Doncs aquestes roses que s'estan fabricant s'estan fent en el Mobile World Center. L'Anna Puig és la responsable d'aquest centre, gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres. Com és que també des del Mobile World Center us heu volgut afegir a la festa de Sant Jordi, en aquest cas més tecnològica? Bé, doncs el Mobile World Center, que neix com a iniciativa de Barcelona com a capital mundial del mòbil, és un centre que neix amb aquesta missió, la missió d'apropar les tecnologies mòbils al ciutadà. Per tant, durant la Diada de Sant Jordi no podríem fer una altra cosa que apropar les tecnologies al ciutadà, i en aquest cas en forma de tradició, no? En forma de rosa 3D, i amb aquesta col·laboració amb FabLab. Doncs escolta, moltíssimes gràcies i que vagi bé el dia de Sant Jordi. A vosaltres, fins una altra. Moltes gràcies. Doncs ja veieu, roses amb impressió 3D, no costa massa fer-se. De fet, ens comentava en Tomàs, entre 2 i 3 euros. Jo en tinc dues a les meves mans, que han trigat en fer-se entre 20 i 30 minuts. Molt bé, gràcies, Ferran. Des del Mobile World Center, a la plaça Catalunya.